L'any passat ja no, aquest any no es va poder fer. No, perquè demà és neu. No, és que allà ha de caure molta. És depèn, cada any es miren qüestions que es pot baixar, allà no sé. Totes les minerals, des d'allà es baixen. Llavors deixaré allà un mica. El lateral, no? Però està. Per darrere, entrem a França, mira, sí, la clau d'això. Anem allà a Port del Rat, fem aquí, pugem aquí una miqueta. Fem la diagonal fins al Port del Rat. Al Port del Rat tornem a ficar l'espeix i pugem per darrere fins al cap. En 45 minuts ens plantem. Molt bé. Des del esquí de l'esquerra. Amb l'esquí de l'esquerra i amb peix de foc. 45 minuts. Amb pell de foc allà. No, hi ha una pella sota de l'esquí i s'aixeca tant. És maco això, sobretot si t'agrada. També anem amb els caçadors allà, tota la carretera, però que a vegades pitjor, 6. Hi ha moments que passem res, a 30 centímetres per seguir, cada vegada posem i cul. Al final, hi ha una vegada que et vaig quedar ja a la nit. Darrere mateix t'ho pica el carro. Després el tenen superbé muntat, tenen aigua calenta, tenen com es diu, un calentador d'aigua per banyar-se amb aigua càlida. Han tret una manguera Però des de Espanya o 3.000 metres, Andorra. 3.000 metres de baixada fins allà. I és per la policia. Estan a Andorra, però passen per Espanya. Sí, perquè, bueno, amb les armes hi ha dos que usen aquest